Hola, veus, els Mossos d'Esquadra busquen un home que aquesta passada nit hauria matat a un altre a ganivetades en un pis de l'Avinguda de les Garrigues, al barri de Capon. Es dona la circumstància que la germana del presumpte assassí estava fent una videoconferència amb el sospitós quan aquest li ha confessat el crim i la germana ha vist el cadàver a terra tapat amb un llençol blanc a través de la webcam. A més, a les imatges també s'hi veia que al pis, a banda del presumpte assassí, hi havia també una dona que els Mossos també estan buscant. Després d'això, la germana del presumpte assassí ha trucat als Mossos d'Esquadra des de França avisant-los que el seu germà havia anat a Lleida a matar una persona i els ha donat l'adreça. Aquest dissabte, cap a les 4 de la tarda, diverses patrulles s'han desplaçat fins al número 24 de l'Avinguda de les Garrigues de la capital del Segrià i han accedit al pis, trobant un cadàver a l'interior amb diverses ferides d'arma blanca. Segons publica elcaso.com, aquest seria l'individu que els Mossos d'Esquadra relacionen amb el crim, un home de nacionalitat francesa de 57 anys que respon a les inicials de PS i a qui la policia ja hauria detingut una desena de vegades. De fet, hauria sortit de la presó fa poc. Els agents de la Divisió d'Investigació Criminal s'han fet càrrec de la investigació per esclarir les circumstàncies de la mort i detenir el presumpte autor. La recerca s'està fent amb la col·laboració de la Guàrdia Urbana.